sortir per la premsa la qüestió del dragatge del Port de Maó, cosa que és important que es faci. Però s'està dient que els fangs que es treguin de dins el port es tiraran de Garcia de l'aire. Voldria saber si s'han interessat sobre aquest tema en concret. El Banc manifesta que cap administració ens ha informat d'aquesta qüestió i que pot ser que això no sigui res més que un rumor. Va dir que un rumor. Has tingut la Fiscalia intervé. Estic rellant de rumors. A més, sabem que les competències no són nostres i diu que no s'ha fet cap gestió en aquest sentit. Seria interessant saber des del dia 1 de febrer fins al dia d'avui quines gestions han fet. Seria interessant. Però sí que crec que els punts haurien de ser encara molt més contundents. Així no és com els fangs de les depuradores es tracten aquí on toca, doncs aquests fangs s'haurien de fer el mateix. I, evidentment, si es tiren directament a la mà, no es tractaran de cap de les maneres. Segur. Per això s'hauria de demanar que l'actuació es faci en totes les garanties. El nostre grup voldria comentar que cal tenir en compte que l'Ajuntament de Sant Lluís no té cap competència sobre les aigües que banyen la nostra costa. El que no vol dir que no puguem manifestar la nostra preocupació i exigir a les administracions competents les màximes garanties i que es compleixin totes les mesures de control per evitar qualsevol catàstrofe mediambiental. Es va autoritzar tot es pretén realitzar l'abocament d'aquests fangs des dragat del Port de Maó. És el mateix que tenia previst l'autoritat portuària de Balears l'any 2008, 2009, 2010, on hi governaven altres partits i que aquí a Sant Lluís no s'havien pronunciat mai. Dir que som una disculpa que vostès també es tenen obligacions. Vostès també es tenen l'oposició, també ho podien dir, tampoc podem. No se n'arribi tant que no fa tanta vegada d'arribar. I a més, amb aquesta esmena es demostra clarament. M'agradaria una explicació del punt 7è. Instar l'autoritat portuària de les Illes Balears a la contractació d'una pòlissa d'assegurança de responsabilitat civil mediambiental que sigui suficient per cobrir qualsevol eventualitat que afecti el medi ambient i tingui efectes negatius a l'economia del nostre municipi a fi i efecte de restaurar els danys ocasionats per aquesta obra. Però quan estiguin ocasionats els danys, ja serà irreversible, perquè estem ratllant. Seguirem tinguent la culpa, segons l'autoritat portuària, que els vaixells no entrin.